Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un altre joc que ens porta Racky's Games aquest mes de setembre, només a la seva pàgina web, i és en Thangwo, The First Empire, un joc de taula d'1 o 4 jugadors que l'editorial mare és Sorry We Are French. Sorry We Are French el que ha fet va ser agafar el Thangwo original i fer-li un retrat de cara i portar-lo amb les noves qualitats que ja ens té acostumats a aquesta editorial. Llavors, Thangwo és un joc que ens transporta a l'antiga Xina, a la primer unificació de Xina en un sol imperi, que el personatge que ho fa possible és aquest emperador d'aquí, l'emperador Qin. Llavors, nosaltres el que hem de fer és guanyar-nos el favor de l'emperador realitzant diferents accions que fomentin la unificació. Llavors, és un joc que porto diverses partides i m'està agradant molt. Per què? Perquè té una interacció indirecta molt potent, molt ben feta i molt dissenyada entre els jugadors. No només és un multisolitari, sinó que has de saber què estan fent els jugadors, quines cartes els hi queda a la mà, quines bonificacions volen optar. Perquè nosaltres jugarem una carta de la mà, aquesta carta pot anar al tauler personal, i al tauler personal obtenim unes fitxes que, si tenim majoria de fitxes al final de la ronda, obtenim les bonificacions de l'emperador, que són els millors premis possibles del joc. I, si no, l'altra opció és jugar la carta en el tauler principal, però per fer l'acció del tauler principal la fas, però si la vols fer amb totes les bonificacions amb la màxima potència, has de jugar-la amb unes condicions que depenen de la carta jugada en el torn anterior de l'altre jugador. O sigui, estem davant d'un joc molt potent amb aquest aspecte i unes mecàniques guapíssimes.